fer exàmens, perquè m'agrada molt escriure i m'agrada molt fer exercicis. Trobo que és molt grossa, tenim espai per jugar, per divertir-nos, entendre els alumnes i, mira, ens ensenyen moltes coses. Perquè vinc aquí des de petita i hi ha tots els meus amics i m'ho passo bé jugant amb ells. M'agrada molt la manera de treballar, com ho fan. Ho fan molt divertit i així aprenem molt més, crec jo. M'agrada molt robòtica perquè fem coses amb taulets que segurament altres escoles no farien i també ens ensenyen bastantes coses. Aquí a la Salle tenim mils d'estris tecnològics nous, fem robòtica, tenim iPads, competim a la Fes Lego League, fem mil coses d'aquestes informàtiques actuals que està molt bé. Perquè m'agrada la informàtica i aquestes coses i és una assignatura que es passa ràpid i aprens moltes coses. Fem diferents programes que ens ensenyen aquí a Photoshop, al PIC, al Movie Maker. Jo vaig començar a la Salle quan tenia 3 anys, a P3, i durant tots els anys que he estat aquí he anat agafant amics i he anat fent amistats. I la veritat és que una de les coses més importants que m'ha aportat la Salle són els amics que tinc ara, que crec que durarà tota la vida. Ara mateix, mates, perquè sempre m'he aficionat a les mates i als números i m'agrada resoldre problemes i equacions. Es fan molts treballs en grup.